Farina de civada amb sistema d'ompliment automàtic de pesatge de fruites seques i màquina de cosir llaunes. Utilitzeu un polispast per elevar la farina de civada fins a una màquina d'omplir pesatge de diversos caps. Després, a l'alimentació de la taula giratòria. Després d'omplir el transportador a la màquina de cosir automàtica de llaunes i imprimir la data de producció. Velocitat de la línia de màquina de 25 a 33 llaunes per minut. La màquina utilitza marques famoses, tota la màquina funciona estable i millora l'eficiència de producció. Som professionals en la línia de màquines i oferim solucions al client. La nostra fàbrica amb recerca i desenvolupament, disseny, producció i venda de màquines. Esperem utilitzar les nostres especialitats per satisfer les vostres necessitats.